no volia que sigués una exposició de fotografia, perquè cada imatge està feta amb diferents màquines. No podeu mirar que si està ben enfocat, no està ben enfocat, no m'interessa. M'interessa això, el que jo he captat. Llavors, una vegada les he tingut, el que m'ha agradat és que de demanar-li a diferents gent, sobretot són amics que coneixen la meva obra, llavors saben com soc, i li vaig donar una fotografia i que escrivissin ells el que veien amb ella, no? Llavors hi ha poetes, hi ha directores de teatre, hi ha novel·listes, hi ha guionistes, hi ha poetes i polítics, hi ha enginyers nuclears. Aquesta, doncs, li van enganxar un disc, a mi em va entusiasmar, això és a Astúries. I van enganxar el disc de Prohibit amb aquest arbre, un plataner. Però és que el plataner se l'està engullint. Això és una pròtesi, no es morirà. Segurament que potser ja no està, pobre arbre, m'entens? Però en canvi hi ha un altre, amb aquesta d'allò, que li van posar aquest aro amb aquests tensors, expressament perquè fa molt de vent, aquest és a Donosti, i que el vent no tombés. Però és que l'arbre s'està menjant l'anell que li han posat. Allà hi ha una palmera que van posar una aixeta enganxada a la palmera, però la palmera ja s'ha acostumat, o sigui que ja s'ha quedat amb ella. O sigui, no trobo tant allò buscar lo dolent, sinó trobo que és la convivència. I a mi els arbres, com a natura, m'agrada molt. O sigui, per mi els arbres t'enriqueixen molt.